Mesclem altre cop tots els colors. La paleta dels dies viscuts dins la coctelera de la natura. Sacsegem-la i servim-la. Pintem amb vermells de passió els turons i les muntanyes, de groc i ocres folls les masies i els pobles, de blaus intensos, mediterranis, les gotes de la rosada, de blancs trencats els llacs i els rius, de negres de llibertat els cors dels homes, i amb tots els colors de l'art del cel, pintem cada un dels màgics camins dels infants.